Aquesta tovallola està fabricada a partir de cotó orgànic a l'empresa 990 de Mataró. El cotó orgànic, a diferència del convencional, es cultiva sense usar herbicides, insecticides ni altres productes sintètics perjudicials per al medi. Quan l'empresa va començar fa 12 anys, es dedicava només a la roba interior i per nadons. Des de llavors han sigut moltes les innovacions tècniques que li han permès augmentar la qualitat i diversitat dels productes. La primera innovació va ser recuperar varietats de cotó conreades per cultures precolombines. Així, els teixits podien tenir color sense utilitzar tints, que són un dels principals contaminants d'aigües d'arreu del món. Un dels èxits últims ha sigut el teixit a la plana, un teixit fort, que es pot dedicar a la línia dels pantalons, a caçadores i prenda exterior. 990 importa el cotó d'Arizona als Estats Units, un dels majors productors mundials juntament amb Rússia, la Xina i l'Índia. Ho fa amb bales de cotó per filar o en rodets de fil ja enrotllats. L'ús de cotó orgànic té una importància ambiental molt gran. Els cultius de cotó ocupen un 3% de la superfície cultivada a tot el món, però utilitza el 23% del consum mundial d'insecticides i un 10% de tots els plaguicides. La superfície de cultiu del cotó, seguint mètodes convencionals, no ha augmentat en els últims 40 anys, però la producció s'ha multiplicat gairebé per 3 a causa de l'ús massiu de productes químics i d'adobs sintètics. També és veritat que aquestes tècniques de conreu estalvien en el productor la compra, normalment amb divises, que han de fer els països en vies de desenvolupament, que són una gran part d'aquests són els principals productors de cotó. Aquests s'estalvien amb aquest sistema, aquestes tècniques de conreu, la compra d'agroquímics que normalment s'han de pagar amb dòlars. La tela arriba al taller de confecció. Aquest teixit de cotó orgànic s'ha d'estendre manualment sobre la taula de tall perquè no encongeixi posteriorment. En el món es cultiven 30 milions d'hectàrees de cotó i d'aquestes només 150.000 són de cotó orgànic. La previsió, però, és que aquesta producció augmenti en els propers anys. De fet, hi ha algunes grans companyies productores de roba tèxtil que han començat a incorporar petits percentatges de fibra orgànica barrejada amb cotó convencional o que han obert línies de productes fabricats amb aquest tipus de cotó. Aquestes peces es comercialitzaran bàsicament als Estats Units i als països del centre d'Europa, on els consumidors han valorat el respecte al medi ambient que tenen els cultius de cotó orgànic. No passa el mateix amb el convencional, que darrere la imatge de producte natural amaga un dels cultius amb més impacte ambiental sobre el planeta.